L'Ajuntament de Peníscola ja compta amb un nou servei d'atenció al ciutadà. Es tracta d'una unitat mòbil de gestió pionera a la Comunitat Valenciana. El regidor de Serveis Informàtics de Peníscola, Jesús Aiza, ha explicat que l'objectiu principal d'aquesta iniciativa és apropar l'administració als ciutadans i facilitar a aquests la realització de diferents tràmits. Aquest dispositiu facilitarà a aquelles persones que bé per tindre mobilitat reduïda o bé per viure a l'extrarradi de la ciutat o simplement per comoditat, quasi tots els tràmits que fins a aquest moment només es podien fer en les dependències municipals. Aquesta oficina mòbil, que de moment només donarà servei en horari matinal, es desplaçarà per les diferents urbanitzacions del municipi per tal de facilitar les gestions dels habitants de Peníscola. D'altra banda, cal destacar també la possibilitat d'accés per a persones amb discapacitat que ofereix aquesta unitat gràcies a una rampa hidràulica. En l'acte de presentació, l'alcalde de Peníscola, Andrés Martínez, ha destacat la voluntat del consistori de continuar apostant per la innovació tecnològica. Estem convençuts de que la inversió en innovació tecnològica per apropar la gestió administrativa als ciutadans és cada dia més important. Prova d'això són la multitud de projectes que tenim en marxa per tal de continuar treballant, perquè això no és un punt i final, sinó un punt i seguit en altres projectes. Des de l'equip de govern de l'Ajuntament de Peníscola també hem volgut remarcar el fet que aquesta oficina mòbil sigui gestionada per una dona.